Abans de començar, és molt important rentar-se les mans amb aigua i sabó. Necessitarem una síndria, el suc d'una llimona, mel, una batedora i un ganivet i una cullera com a utensilis. Començarem tallant la síndria per la meitat. I buidem la síndria. I dels trossets que en vagin sortint els anem ficant dins d'un bol. Un cop tenim la síndria buida, hem de fer suc de llimona. Agafarem una cullera i exprimirem una llimona. Un cop tenim una cullerada de llimona exprimida, la tirem al bol amb la síndria. I ara farem una segona cullerada de suc de llimona per aproximadament 250 ml de suc de síndria. I un altre cop la tornem a abocar dins del bol. I ara un rajolí de mel. Ara hem d'abocar la barreja a la batedora. Ara ho hem de barrejar tot fins que quedi líquid. Un cop hem triturat la síndria, el suc de llimona i la mel, ho aboquem tot en un recipient. Pot ser motlles de gelat o en aquest cas utilitzem uns gots petits. I hi posem un pal de fusta al mig per a poder subjectar els gelats. Si no tenim pals de fusta, també podem utilitzar una cullera. Un cop haguem omplert els recipients amb la barreja, ho hem de posar al congelador. Al cap d'unes hores només cal treure el gelat del congelador i estirar una mica per treure'l del recipient. Si no surt, el que cal és posar una mica d'aigua en els costats perquè es desfacin i pugui sortir més fàcilment. I amb això fet només cal estirar i menjar. Bon profit!